Este año, la inteligencia del Rey, nuestro Señor, ha urdido un plan soberano para librarnos todos del bandolerismo en este pueblo. Entonces, ved lo que llevo aquí en las manos. La estrategia va a ser el camuflaje. Voy a disfrazarme de bandolero, voy a hacer la subida con ellos, voy a estar entre ellos para ver sus costumbres, su manera de hacer. Y no os preocupéis, pueblo de Taradell. Yo, León de Guzmán y Midelman, conde de Pimientos y duque de Jurisburgo, juro, tal como hice el año pasado, por aquestas las mis barbas que nadie non me so, que os libraré de este azote, de esta plaga. D'una estoneta, 10 minuts, i no sabeu què m'he fet? Doncs jo us explicaré el perquè del sobrenom d'en Jaume Masferrer. Sometent, pugeu aquí dalt, sisplau. Quadrilla! Quadrilla! Deixeu aquest senyor, no el deixeu escapar i porteu-lo al judici. Ajudat a Síria, bola negra, et penjarà. Bola roja et salvarà. Crima la bona. Ho veieu, home. Aquesta dona hi és fent.
El jurat ha decidit que s'hi ha penjat el bandit. Va, que tinc ganes força pressa. Va, soldats, compreu-lo cap a la peça. Ja ho veus, tocassons. Aquest any no tens cap sortida, el poble t'ha trobat culpable. Què faràs ara, home valent? Què fareu? On trobaràs els homes per salvar-te? On està tot el teu poder? Perdoneu, és que ara venia per la carretera i he vist foc al pujador. Crec que hauria d'anar-hi, és important. Sembla que no hem acabat encara. Sometem! Anem! Ens criden a una altra banda. No crec que haguem de marxar ara. Oh, és un home de confiança i sap fer la seva feina. Perdoneu, senyor, però podeu estar tranquil. Tinc tantes ganes com vos de mandar aquest depravat a la foguera davant de tothom. D'acord, confiem en vos. Jo compleixo ordres. Molt bé. Jo compleixo els meus impulsos. No sereu capaç si només sou una doneta. Oh, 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 oh! Això no acabarà així! Què? Som-hi. Aquí no es mou ningú. I ets tu? Jo sóc aquella que tothom espera. Aquella que sempre arriba i que sempre guanya. Que està tan segura de la seva victòria que us deixa tota una vida d'avantatge. Sóc la mort. Ho lamento, però no s'hi pot fer res.